Videotutorial per a realitzar l'autoentrevista mitjançant .labora. En el navegador escriviu Labora. Feu clic en Labora Generalitat Valenciana. En accedir al web apareixerà una finestra emergent. La tanqueu. Baixem pel web i feu clic en Aplicació.labora. Entrareu en .labora i dalt a l'esquerra feu clic en accedir a la demanda d'ocupació o DARDE mitjançant NIF, NIE i PIN. Introduïu el vostre NIF, NIE i PIN. El PIN podeu trobar-lo en la part baixa del vostre DARDE. Si heu perdut o oblidat el vostre PIN, podeu aconseguir un altre fent clic en He oblidat el meu PIN. Feu clic en Autoentrevista, en la part dreta del web. Automàticament apareixerà una finestra i haureu d'autoritzar als serveis públics d'ocupació a la utilització de les dades de la vostra demanda d'ocupació als efectes de la intermediació laboral. Entrareu a l'apartat d'Autoentrevista. En primer lloc, teniu les dades personals. És importantíssim que aquestes dades estiguen actualitzades, perquè Labora les emprarà per a contactar amb vosaltres. Heu canviat el número de mòbil? Heu canviat de domicili? Així haureu d'afegir tota la nova informació. En segon lloc, teniu la formació. En l'apartat Formació reglada, fent clic en Afegir titulació, podreu actualitzar els vostres estudis. Heu acabat l'ESO? El batxillerat? Una carrera universitària? Un màster? Un doctorat? Si feu clic en Afegir titulació, haureu d'escriure la titulació que voleu pujar, el centre on l'heu aconseguida i la data de finalització dels estudis. Una vegada emplenat aquest formulari, haureu de pujar el títol en format PDF o JPG. Val a dir, podeu fer una fotografia del vostre títol i pujar-la. Seguint aquest mateix procediment, podeu actualitzar els cursos que heu realitzat, els certificats de professionalitat i els idiomes que coneixeu. En tercer lloc, teniu la pestanya d'ocupació. En aquest apartat podem afegir un màxim de 6 ocupacions que s'adapten al teu perfil i podeu eliminar els que no vos interessa mostrar. En quart lloc, apareix la pestanya anomenada Disponibilitat. Així, heu de seleccionar la disponibilitat que teniu en el moment en què esteu fent l'autoentrevista. A més, podeu seleccionar la vostra mobilitat geogràfica en l'apartat de baix. En cinquè lloc, teniu altres dades, espai en el qual podeu afegir el vostre carnet de conduir, coneixements d'informàtica o altres carnets. Recordeu, sempre que afegiu carnets o documents oficials, heu de pujar el document original al web mitjançant PDF o JPG, és a dir, pujant una fotografia. En sisè lloc, en l'apartat Serveis, podeu sol·licitar el servei que més s'adapte a la vostra situació. Orientació i formació. És important fer clic en finalitzar autoentrevista per a guardar els vostres canvis. Comptat i debatut, el teu espai Labora validarà la teua autoentrevista en el termini de 10 dies.